A la llibreria de la Diputació ja ens hem vestit de Nadal i us volem recomanar alguns llibres que podeu regalar aquestes festes a familiars, amics i coneguts a qui els agradin els llibres singulars, bonics i inspiradors. Us en suggerim alguns d'interessants. Comencem amb una recomanació teatral. L'amabilitat dels desconeguts, Tennessee Williams a Barcelona durant el franquisme. En aquest llibre, descobrireu quin teatre de Tennessee Williams es va presentar a Barcelona des dels anys 50, tot esquivant de forma hàbil i sorprenent els controls de la censura franquista. Continuant amb el franquisme, us presentem el Premi Patxot 2019, Del silenci a la represa, la censura en la tradició catalana durant el franquisme. Aquest llibre parla de la censura que van patir els llibres a Catalunya poc abans de la fi del règim franquista, tot fent un repàs a aquesta època tan fosca. I per acabar, un parell de recomanacions de patrimoni arquitectònic. La primera, el llibre Maricel, 100 anys d'art i cultura a Sitges. I descobrireu la història de la construcció del Palau Maricel, de tots els avatars que ha passat aquest gran complex i que va canviar radicalment el barri antic de Sitges, ara fa 100 anys. La segona, un clàssic de la Diputació, el Palau Güell, una obra mestra d'Antoni Gaudí. Redescobrireu el Palau Güell amb aquest llibre. Té una edició molt acurada que el fa un regal singular per aquest Nadal. Per Nadal, un llibre és un regal. Trobareu tots aquests llibres i molts més a la llibreria de la Diputació.